La Comissió Europea hagi dit que Catalunya és una qüestió, un afer intern d'Espanya, però que vigilarà la llei d'amnistia, és una bona o és una mala notícia? Bueno, és bastant poc rellevant, la veritat. Sí? Perquè això té que veure... Sí, home, això té que veure amb que hi ha un comissari que s'ha deixat segrestar de manera bastant notòria per la pressió que ha estat fent Ciudadanos. No oblidem que el senyor Reinders és del Partit Liberal Europeu. Ciudadanos s'ha dedicat monogràficament aquest mandat a anar a perseguir-lo i ell ha de quedar bé amb els seus. Però no tindrà cap conseqüència concreta pel procés de tramitació de la llei d'amnistia. De fet, fixi's... Més enllà de que al moment que la llei estigui publicada, la comissió haurà de dir que aquesta llei és constitucional i que, per tant, arxiva el cas. No sé com dir-t'ho. És que fixi's que la premsa avui fa lectures molt diferents. És a dir, la premsa conservadora, l'ABC, etc., diu directament Europa vigilarà Espanya com vigila Hongria o com vigila Polònia, i de cop i volta tens l'altra premsa més progressista que directament diu ha fet el que fan de manual, el que fan d'ofici, que és dir, sí, quan l'aproveu ja mirarem. Mira, nosaltres fa molt temps que estem demanant a la Comissió Europea que vigili a Espanya igual com vigila Hongria i Polònia. De fet, ha estat, durant aquell mandat, un dels nostres arguments centrals, el doble raser de les institucions europees i de la Comissió Europea pel que fa a les violacions de l'estat de dret. Perquè, en efecte, a Espanya es viola l'estat de dret, però no es viola l'estat de dret perquè es tramiti una llei d'amnistia, valga'm Déu. Es viola l'estat de dret perquè tot el que ha estat fent a la cúpula judicial espanyola durant tots aquests anys del procés és una violació flagrant de l'estat de dret. Per començar, la manipulació descarada del Codi Penal, per tant, que gent innocent a la presó, i per continuar, doncs, no sé com, podria per 300 exemples, l'últim és la declaració del Consell General del Poder Judicial contravenint la llei que el regula per posicionar-se políticament quan els jutges tenen l'obligació de no posicionar-se políticament i ser imparcials. Per tant, efectivament, vivim en un estat de violació sistemàtica de l'estat de dret. Ja farà bé la Comissió Europea, però el que farà bé és de vigilar les autèntiques violacions de l'estat de dret, que són aquestes que t'estic explicant. Clar, això al final, els tribunals europeus això ho hauran de dictaminar perquè vostès ho han enviat allà. Vull dir que al final serà qui farà d'àrbitre, perquè vostès diuen això, després hi ha molts partits que diuen, escolti'm, és una democràcia plena. De fet, el preàmbul de la llei d'amnistia diu que Espanya és una democràcia plena. Sí, a veure, són coses diferents. Una cosa és la Comissió Europea, que té una funció de vigilància de l'estat de dret, l'altra són els tribunals. No té res a veure. Aquí la llei d'amnistia no està davant dels tribunals. No, però com l'han pactat vostès i em diu, no, perquè a Espanya es vulnera sistemàticament l'estat de dret. Dic, la llei pactada entre Junts i el PSOE sí que preveu. Són coses diferents. Una cosa és una llei que és perfectament constitucional i que no té cap problema pel que fa a l'estat de dret, cosa que la pròpia comissió haurà d'acabar dient quan faci aquest examen al qual es van comprometre ahir. L'altra és que el preàmbul de la llei diu, perquè el PSOE no ho pot dir d'una altra manera, que la llei Espanya és una democràcia plena. I la tercera cosa és que nosaltres estem explicant-li a la Comissió Europea que no ha fet res i ha mirat cap a una altra banda, les que sí que són les veritables violacions de l'estat de dret a Espanya, que les comet el Poder Judicial. I aquí la Comissió ha mirat cap a una altra banda. Per tant, ens alegrarem molt que la Comissió finalment faci els seus deures, però per denunciar en els seus informes, que no té a veure amb cap jutge ni amb cap tribunal europeu, estem parlant d'informes de la Comissió, on s'hauria de denunciar, efectivament, les vulneracions de l'estat de dret que es fan no des del poder legislatiu amb una llei d'amnistia, sinó des del poder judicial, rebregant el Codi Penal. I aquest va ser el debat. Clar, no. És més, perdona, el comissari ahir també va dedicar una part important de la seva intervenció a explicar que fa 5 anys que el PP està bloquejant la renovació del Consell General del Poder Judicial. Per tant, ell va intentar una de cal i otra de arena. Sí, no, li deia perquè vostè em deia que Espanya sí que s'hauria de vigilar com s'està vigilant a Hongria, a Polònia, perquè hi ha una vulneració per part dels jutges, i li dic, home, la llei que s'ha pactat entre Junts per Catalunya i el PSOE, Junts per Catalunya, insisteixo, diu, en el año 2023 España se caracteriza por ser una democracia y un Estado de Derecho en el que el principio de legalidad, el principio democrático y el respeto a los derechos fundamentales se configuran como pilares esenciales. Li dic perquè vostès han pactat això, Com acabes de llegir, no surt la paraula democràcia plena, el concepte de democràcia plena, m'acabes de llegir el paràgraf. Principio democrático, respeto a derechos fundamentales, pilares esenciales. Això sí que ho firma, Pilares esencials del disseny institucional que després no es respecten. És a dir, són els principis de l'estat espanyol que després hi ha un poder, que és el judicial, que no els respecta. S'han deixat aquesta part.
no? És que dir que són pilars essencials no vol dir que tots els poders de l'Estat els estiguin respectant. Enlloc diu que els estiguin respectant. Es caracteritza per ser una democràcia i un estat de dret on el principi de legalitat, el democràtic i el respecte als drets es configuren com pilars essencials. Però, en fi, no ens encallem amb això. Jo he sigut profe molts anys i podem fer un exercici de comentari de sintaxis. Encantat de la vida. Diu que són pilars fonamentals, no diu que s'estiguin respectant per part de tots els poders de l'Estat. Diu que són pilars, en la teoria sí, clar que són pilars fonamentals. La pena és que hi ha un poder, que és el poder judicial, o la cúpula, si vols, del poder judicial, que no està respectant aquests principis. Ahir aquest debat al Parlament Europeu hi havia aproximadament 100 dels 700 eurodiputats. Vostè, pel que pot percebre allà a Europa, hi ha cap preocupació per l'amnistia? No. Miri, abans he fet respostes molt llargues, ara li faré molt curtes. És un no rotund, No n'hi ha. És a dir, el que va fer el PP, mira, per un cantó és ridícul, perquè és un exercici de propaganda, és jugar amb la ignorància a l'opinió pública espanyola, perquè com que la gent també li queda més lluny les institucions europees com el Parlament i la Comissió, dius, el Parlament i la Comissió, i la gent no sap molt bé de què li estan parlant. Escolti, el Parlament i la Comissió m'hauran un dit per aquesta llei, ja li dic jo. Ara, dit això, el que va fer ahir té una cara bona i una dolenta. El que va fer el PP espanyol, la dreta espanyola, per un cantó la cara dolenta, instrumentalitzar un Parlament com l'europeu, que el que es va fer ahir sabia greu perquè era com una certa degradació institucional d'aquest Parlament. La cara bona, que és que nosaltres ho vam aprofitar, se'ls va girar com un bumerang i ens ho vam posar a favor nostre. I per tant vam aprofitar això per explicar el que li deia, on són les veritables vulneracions de l'estat de drets, i denunciar el que fa la dreta espanyola i treure els colors al senyor Weber. Perquè els jutges del país del senyor Weber, que són els jutges alemans, són la millor prova d'això que estem dient. Els jutges alemans són la millor prova de que el Tribunal Suprem espanyol va abusar del Codi Penal. I això és molt greu. Sí que és veritat que els jutges sí que parlaven de malversació. Sí. Els jutges alemanys no parlaven de malversació. Els jutges alemanys deien que en aquest tema ells no tenien elements per prendre una decisió i que, per tant, pel que fa a aquest tema, sí que ells estaven disposats a fer l'extradició. No això, que veien possibles indicis, això mateix. Vale. I també deia que no era versemblant, no?, que a Espanya no es perseguís gent per les seves idees polítiques. No, però l'important d'aquella sentència, que com pots imaginar per la cuenta que nos trae, la vam estudiar molt bé, era que deia que els fets de l'1 d'octubre i els comparava amb sentències que s'havien produït a Alemanya en situacions que per ells eren comparables, deia que aquests fets de l'1 d'octubre mai es podrien qualificar ni com a rebel·lió, ni com a sedició, ni tan sols com a desordres públics, sinó com a exercici dels drets fonamentals. I aquí està el cor del debat. Si tenim una judicatura que quan la gent es manifesta i surt al carrer veu un dret fonamental o veu una rebel·lió violenta. Aquest és el debat de fons sobre una justícia amb cultura democràtica, compatible amb els principis i valors de la Unió Europea, o una judicatura sense cultura democràtica i incompatible amb els principis i valors de la Unió Europea. Per això el senyor Weber ahir no sabia posar-se, sincerament. Jo el tenia molt a prop i còmode no estava. No, Jo crec que es va anar penedint a mesura que va evolucionar el debat, es va anar penedint d'haver-li fet aquest favor als seus amics espanyols. Ara em citava aquesta sentència del Tribunal alemany, que també deia una cosa, diu, el reclamado, és a dir, el president Puigdemont, dice que la celebración del referéndum solo sería un paso previo para la realización de negociaciones. Això és veritat? El referèndum es va fer només per negociar, no per implementar el resultat? El 10 d'octubre el president Puigdemont va fer un discurs, jo aquests dies l'estic recordant, aquest discurs, perquè la meva interpretació de l'acord meva, Toni Comín, no dic que sí, la posició oficial de Junts, és que d'alguna manera el que hem aconseguit amb l'acord, amb el PSOE, és portar les coses al punt en el qual les volíem portar el 10 d'octubre, i en aquell moment no va ser possible. És com si el fil que l'estat espanyol va interrompre el 10 d'octubre, o va interrompre a partir del 10, ja amb tota la repressió des del 27 fins ara, com si aquell fil que va quedar interromput l'hagin pogut recuperar. Perquè el 10 d'octubre el president diu 3 coses, és molt fàcil recuperar aquell discurs. El discurs del famós dia de la suspensió de la declaració d'independència. En allà diu 3 coses. Diu, reconeixem, fem honor al mandat de l'1 d'octubre, no hi renunciem, tenim el deure democràtic de fer-nos nostre aquest mandat, però per evitar una escalada major del conflicte estem disposats a obrir una negociació amb l'Estat, però amb condició de que sigui amb una mediació neutral. Aquests són els 3 elements centrals, pots buscar el discurs del 10 d'octubre.
I en aquests moments nosaltres, en aquest acord, hem signat, diu que nosaltres no renunciem a la legitimitat de l'1 d'octubre i del 27, que farem una negociació sobre el dret a l'autodeterminació i que tindrà un mediador internacional. Per tant, el que no va ser possible el 10 d'octubre, quan el president diu que jo crec que és el dia del que em penedeixo, n'hem parlat molts cops, no ens penedim, ell no es penedeix d'haver fet aquell gest, aquella oferta de diàleg. Es penedeix en el sentit que la resposta que li va donar l'Estat no era la volguda i, per tant, no, en aquell moment no hi havia les condicions per fer una oferta com aquesta, perquè l'Estat no només la va rebutjar, sinó que va respondre amb 6 anys de repressió i amb una deriva autoritària, diguem, no? Però ara sí, s'han donat les condicions per fer allò que volíem el 10 d'octubre. Per tant, en efecte, no és que el referèndum fos una estratègia per poder fer una negociació, és que nosaltres, el 10 d'octubre i avui, reivindiquem la validesa d'aquell mandat, però estem disposats a que la conseqüència d'allò sigui una negociació amb l'Estat per concretar com s'exerceix el dret a l'autodeterminació de Catalunya. I si han aconseguit allò que volien fa 6 anys, com explica que la seva companya a Brussel·les, Clara Ponsatí, escrivís al VilaWeb que el pacte de Junts amb el PSOE era un menysteniment a la gent que havia confiat i protegit el president Puigdemont, una humiliació per Catalunya i que seria molt difícil de remuntar. Com s'ho explica? Ho explico com un error inacceptable per part de la Clara, perquè és prou intel·ligent i n'he pogut parlar com conseller, tenim una molt bona relació personal i en parlaré, diguem. Les nostres discrepàncies polítiques són creixents i em sembla absolutament erroni i injust per part seva que faci aquestes qualificacions, que a més jo sé que no les pensa. No? Home, és un escrit, vull dir que no la van agafar allò en calent, diguéssim. No ho sé. Jo vull pensar que no s'ho creu. Vull pensar que no s'ho creu, perquè té prou elements i és prou intel·ligent com per saber que això que diu és rotundament fals, i ho dic amb totes les lletres, és rotundament fals. Clar, és veritat, exconseller, que si mirem allò a l'hemeroteca, a la campanya de les catalanes, Laura Borràs reivindicava que mai pactarien amb els del 155, a la General sentíem el president Puigdemont afirmar que Junts no podria fer president Pedro Sánchez. Míriam Noguera, recordo el debat de TV3, li va dir al senyor Rufián: escolti'm, pactem vostè i jo que només investirem Pedro Sánchez si accepta transferir la competència per celebrar un referèndum d'independència. No hi ha hagut un gir de discurs o d'estratègia? Jo tinc més present el comunicat que vam fer, perquè el meu dia a dia està més vinculat amb el Consell de la República. El comunicat que vam fer des del Consell de la República també està escrit pocs dies abans de les eleccions generals. I en allà es deia: no s'investirà un president que no es comprometi amb l'amnistia i amb l'autodeterminació. El compromís amb l'amnistia d'aquest president és complet i el compromís amb l'autodeterminació està en uns termes que ja són coneguts, diguem, que són els termes que també des d'un cert possibilisme han semblat al president Puigdemont i a Junts que eren els termes suficients, que és que l'autodeterminació serà l'objecte únic i monogràfic d'una negociació. Aquest és el que s'ha aconseguit amb aquest acord. Bé, diu reconeixement de Catalunya com a nació, on vostès defensaran el referèndum, però l'Estat no. Sí, però per tant serà l'objecte, el referèndum serà l'objecte d'aquesta. Serà un dels objectes de negociació perquè vostès el posaran sobre la taula. Sí, d'acord, és veritat. I allà diu que els socialistes defensaven el desplegament de l'Estatut perquè per ells el dret a l'autodeterminació de Catalunya es materialitza a través de l'Estatut. Per això li deia que en aquesta taula el tema monogràfic serà el dret a l'autodeterminació. Per això li deia. Ara falten 8 dies perquè acabi novembre i l'acord que vostès van firmar deia que abans que acabés aquest mes s'havia de produir aquesta primera reunió de la mesa de negociació. S'ha celebrat ja? Si es hagués celebrat jo no li diria. No, Perquè si es hagués celebrat i no se sabés vol dir que voldria dir que s'ha decidit que no s'ha de saber. I com sabrem si els acords s'estan complint? Perquè hi haurà un mecanisme de verificació que és molt més sòlid que qualsevol escrutini dels mitjans, amb tot el respecte. No ho fem prou bé. No, però vull dir que no us toca a vosaltres aclarir si els acords s'estan complint en aquest cas, o no principalment, no ho deia en aquest sentit. Sí, ja ho sé. Respecte per la funció de la premsa, per suposat, però que hem volgut que l'escrutini sobre si s'estan complint o no els acords no faci cada diari segons la seva opinió, segons la seva línia editorial, o cada mitjà de comunicació segons la seva línia editorial. L'escrutini sobre si un acord es compleix o no el farà en aquest cas un mecanisme de verificació imparcial
independent i, per tant, internacional, que serà present en totes les converses. Suposo que em dirà que tampoc em pot donar més detalls, però podem conèixer els noms? No, tampoc. No. Quan hi hagi algun nom que s'hagi de conèixer, ja es coneixerà. I vostè formarà part de l'equip negociador? Tampoc li dono detalls. Doncs deixem davant d'aquesta negociació quan toqui, doncs ja ens explicaran el que hagin d'explicar els negociadors. Sí que és públic que el president Aragonès ha dit: escolta'm, Junts per Catalunya, veniu amb el govern a negociar en una sola taula. Què li sembla aquesta proposta? Tot el respecte. El que passa és que Esquerra, en aquest sentit, amb poca credibilitat o poca autoritat moral. A la legislatura anterior, en què ells eren decisius, van posar com a condició per acordar i donar el seu vot al PSOE, que el PSOE no negociés ni parlés mai amb Junts. Un veto. Que el PSOE, més enllà que necessités els vots de Junts, que en aquell moment no eren necessaris, hagués pogut tenir cert interès en tenir un canal de diàleg estable, i aquest canal de diàleg no hi era, gens ni mica, i no tant per la voluntat del PSOE, sinó per la voluntat d'Esquerra, que entre les seves condicions en el PSOE li va posar aquesta condició. Escolti, ara no ho jutjo, només ho constato. Però la taula entre governs sí, no? Que van dir, escolti'm, si vostès escollen un conseller... I la taula entre governs van posar unes condicions que ja sabien que no eren correctes i, per tant, van buscar que Junts es sortís d'aquesta taula. Perquè es va discutir molt, Jordi Sánchez es va explicar a les ràdios i va explicar els detalls d'aquesta història. És a dir, el president va canviar les condicions i crec que ho va fer amb la finalitat de que Junts quedés fora d'aquesta taula. Ara veu que s'obre la taula, de la qual, per cert, vosaltres sou la millor prova, de la qual estarà tothom pendent, que és la taula entre Junts i el PSOE, perquè és la taula on es farà la negociació política real, de la qual depèn el futur polític de Catalunya. I el president Aragonès, doncs, ho sap. I et queda una mica, en segon lloc, fora de plano, la gent està pendent, estarà pendent, els mitjans estaran pendents d'aquesta taula, de la de Junts i el PSOE. Llavors ara ell, per recuperar protagonisme, ara de sobte diu que sí que li semblaria molt bé que Junts i la CUP formessin part de la taula dels governs, perquè com que ell, doncs, en alguna mesura, hi té el protagonisme en tant que president, doncs això li permetrà recuperar protagonisme. Però, escolti, respon a un interès molt poc de país, sincerament, i molt de partit o molt de càrrec aquesta oferta, perquè només té que veure amb recuperar el protagonisme que ara les circumstàncies li han fet perdre. Escolta, mala sort. Pensem una mica més en el país. El que passa... en aquella taula... Digues. No, li anava a dir, clar, tenint en compte que vostès sempre reivindicaven aquesta unitat, que els dos busquen el referèndum pactat, acabar amb el dèficit fiscal, el reconeixement del català a Europa. Clar, tenim unes multitaules, tenim la de governs, tenim la d'Esquerra amb el PSOE, la de Junts amb el PSOE, tenim aquí la taula per l'acord de claredat que vol impulsar l'Aragonès, la taula de partits catalana. Té sentit tants organismes per acabar intentant anar al mateix punt d'arribada? No són organismes, Bueno, organismes, espais de negociació, correcte. Bueno, és que jo crec que la política és això. És a dir, formalitzats o no formalitzats, aquests canals, espais, com vulguis, de negociació, hi seran igualment, perquè els actors hi són, i per tant, en algun lloc han de parlar Junts i Esquerra, en algun lloc ha de parlar Esquerra amb els altres partits, en algun lloc ha de parlar Junts amb el PSOE, en algun lloc ha de parlar Esquerra amb el PSOE. És la política, La política és negociació. Ara, doncs sí, s'ha fet una cosa una mica barroca, jo també ho entenc, que vosaltres ho trobeu una mica barroc, una mica recarregat, com un retaule, una mica un retaule del segle XVII, en què hi ha allà moltes figures i molt bé. A mi el que m'importa no és tant si n'hi ha moltes o poques. A mi el que m'importa és si són eficaces per avançar o no. Escolta, si n'hi ha moltes però ens fan avançar, benvingut sigui. Si n'hi hagués només una i no servís per avançar, que és el que ha passat al mandat anterior, que només n'hi havia una i no s'ha avançat, gens ni mica, no es van aconseguir ni l'amnistia. No es va aconseguir ni l'amnistia. La taula d'Esquerra Republicana... Bueno, ara tampoc l'autodeterminació, no? D'entrada. Vull dir que al final has d'anar pas a pas, no? Jo et dic que no es va aconseguir ni l'amnistia i es va aconseguir una reforma de la sedició gràcies a la negociació d'Esquerra amb el PSOE, de la qual, per cert, es va beneficiar la Clara. Ella que denostava de manera molt directa aquesta taula
però al mateix temps es va beneficiar de les conseqüències d'aquesta taula, no? Bueno, doncs, si ara aquestes taules que tenim serveixen per avançar, doncs a mi em semblarà molt benvingut que n'hi hagi moltes. Abans m'interpretava doncs, això, el fet que el president aragonès els convidi a sumar-se ara sí a la taula de diàleg, em deia, segurament és perquè està perdent protagonisme i està aixecant el dit per intentar recuperar una miqueta la iniciativa. Entén la reunió d'avui del govern català també en la mateixa línia? Perquè han dit, avui fem reunió extraordinària a la tarda i ho farem per abordar doncs, aquesta nova etapa, aquests nous acords amb el Partit Socialista. Té tot el dret a fer-ho, el govern, cap problema. Vols dir posar una reunió fora de dia i fora d'hora? Precisament perquè abans em deia, la taula de diàleg jo la interpreto com una forma d'intentar recuperar protagonisme. Dic, avui dijous, que no és el dia habitual, tenim una reunió només per abordar els acords amb el PSOE i obrir una nova etapa. No sé com ho interpreta. Pot ser dues coses. Pot ser que posi una reunió fora de dia i fora d'hora perquè els mitjans es fixin més, pot ser. Tampoc em sembla greu, O l'altre pot ser que realment, com que jo he estat al govern i sé que les reunions ordinàries de govern van ocupades de temes ordinaris, doncs que hagin volgut buscar una reunió extraordinària en un altre moment per fer un debat polític, que és molt necessari que el govern de la Generalitat faci debats polítics de fons, diguem, no? Per tant, en aquest sentit, escolta, tot el meu respecte. Fa uns dies sentíem allò el ministre Bolaños amb el Basté, deia, jo sóc favorable a autoritzar, ara sí, l'escorta al president Puigdemont. No sé si hi ha novetats al respecte. Jo no en tinc detalls d'això. El que em sembla una vergonya és que no s'hagi autoritzat fins ara. Això sí que em sembla una vergonya. Però com està el tema ara mateix no li puc donar informació. I vostè també l'ha demanat, aquesta protecció? No, jo no l'he demanat. El president Puigdemont està sent amenaçat de manera reiterada i contínua des del principi de l'exili. No és el meu cas. Per tant, tinc la sort que jo, crec que no. En aquest sentit no necessito aquest suport. Ara la previsió és que en les properes setmanes ja veurem amb quina rapidesa, amb quina lentitud, també en funció de la justícia, de molts elements, es pugui aprovar aquesta llei d'amnistia. Vostè pensa sovint en quan podrà tornar a Catalunya? Home, és una mica inevitable, tot i que hem fet un exercici durant tots aquests mesos d'intentar separar molt les coses, tant pel bé de la negociació, és a dir, nosaltres havíem d'intentar, en la negociació, intentar aparcar al màxim possible els nostres interessos personals absolutament legítims, diguem, perquè faltaria més que no tinguéssim l'interès de tornar lliures a casa nostra. Les persones innocents han de poder viure a casa seva en llibertat, no? Però els hem aparcat o hem fet l'esforç màxim per aparcar-los, per fer la negociació tenint o prioritzant absolutament doncs, el que és l'estratègia política i l'interès del moviment independentista. Parèntesi, Si no, fa molt temps que nosaltres haguéssim pogut explorar sortides personals pensant només en nosaltres i les hem rebutjat sempre. El PSOE els havia ofert aquestes sortides personals de dir, escolta... Bueno, sí, el president m'ha explicat alguna vegada i nosaltres, la resposta del president va ser amnistia o res, ja en aquell moment, O sigui, tothom o ningú. I sense pagar un preu polític, perquè l'important de l'amnistia són dues coses. El primer és que tothom, no només uns quants, sinó tothom. I l'altre és que no s'està pagant cap preu polític, ans al contrari, s'ha aconseguit el que es buscava el 10 d'octubre, el que et deia abans, diguem, no? I ens reafirmem amb la legitimitat del referèndum, de la declaració. Això és l'important, no? I et deia que hem separat aquest pensament que em deies de la tornada, també per motius personals, perquè jo he volgut protegir la meva família aquests mesos, perquè tu no tens cap garantia si al final acabarà havent-hi l'acord. I per tant jo els he dit, escolteu, no, fins que això no sigui segur, no comencem a deixar volar el cap, no? Perquè és evident que hi ha un dia que el cap volarà pensant en aquest moment tan esperat de poder tornar, no? I ara penso no tant en mi, la meva filla, la família, tot l'entorn, no? Clar que fa 6 anys que estan esperant aquest dia. Tots, evidentment, però jo els hi vaig demanar que en aquest sentit féssim una mica d'autocensura, perquè fins que les coses no es confirmen és millor no aixecar, a tu mateix, no aixecar expectatives o esperances. Clar. Junts hauria de presentar esmenes a aquesta llei. Penso, per exemple, en poder recuperar el retorn dels diners de les multes, no? Que ja són dels casos que s'han jutjat ja, diguéssim. Bueno, jo crec que això no em correspon tant dir-ho. A mi són temes molt sensibles. La negociació s'ha fet amb molt rigor, molt a fons. Aquí hi ha hagut també un suport jurídic molt important i, per tant, això són decisions que s'hauran d'acabar
de valorar molt bé en el moment del tràmit d'esmenes. Per tant, en relació amb això, voldria ser molt prudent. Ja no em voldria pronunciar ni en un sentit de dir no, segur que no, perquè el text està tancat, perquè després pot ser que s'obri la necessitat de fer alguna millora, o de dir no, segur que sí, no t'ho sabria dir encara. No. Doncs, I ho ha de decidir, en tot cas, això ho ha de decidir el president Puigdemont, els juristes que donen suport, el secretari general i la Míriam Nogueras, que és la portaveu a Madrid. Ells tenen, en aquest sentit, també l'última paraula en decisions com aquestes, tan importants, si s'esmena o no la llei, etc. Absolutament. Doncs Toni Comín, eurodiputat de Junts per Catalunya, també exconseller de Salut del Govern, li agraïm de debò moltíssim que hagi estat avui a l'Aquí Catalunya i tant de bo que la propera la puguem fer ja des de l'estudi Toreschi. Ojalà. Si més no, aviat. Si em convides hi seré, ja ho saps. I tant que sí. Que vagi molt bé. Bon dia, Pablo. Bon dia.